L'opinió de Kelo Romero. Pareix que alguna cosa està movent-se en les formacions polítiques valencianes respecte a la seva subordinació històrica respecte a Madrid. No en totes, a lo manco sí en aquelles que han de pres la lliçó, com és el cas del PSOE. L'aritmètica electoral permete que en els pitjors resultats de la història un membre d'este partit, Ximo Puig, siga a hores d'ara el cap del Consell. Acaçat per Compromís i per Podemos, els socialistes, així en València, saben que han de mutar si volen sobreviure, però no tots ho han comprès. La candidata a la secretaria general del seu partit, Susana Díaz, està massa acostumada a fer política de terra crema en tot allò que no entra en l'eix de l'AVE. Ja saben, Madrid-Sevilla. Per això, bramava ahir en veure que els senadors valencians del PSOE no anaven a recolzar una moció auspícia per l'andalusa en la que l'Estat apostava per una versió del corredor mediterrani que marxina i ben que marxina els valencians. En veure tombar la seva iniciativa, qualificava a grups com Podemos o Compromís com a l'esquerra inútil. I és precisament eixa esquerra la que li ha permès al PSOE governar en el Palau de la Generalitat. El creixement personal i polític de Díaz s'ha produït en l'Andalusia del partit únic i per això pot ser la seva animadversió a la pluralitat denominador comú en els règims totalitaris. Este cadell de los Guerra i los Felipe González hauria de recordar que pot haver una esquerra inútil, sí, però també hi ha inútils en l'esquerra. Ara només falta que populars, ciutadans o podemites comprenguen que els votants ja no accepten el doble discurs, un en Madrid i un altre en València. En cas contrari, les urnes acabaran passant-los factura. Susanita tiene un ratón chiquitín, que come chocolate y turrón y bolitas de anís.